Bé, bona tarda. Benvinguts a la nostra entitat i que per la secció de Ciències de l'Educació ha estat una satisfacció poder col·laborar avui en l'organització d'aquest acte, satisfacció que es fonamenta en tres elements que hi concorren. Per un costat, les dues qualitats rellevants de la persona que ens parlarà, el professor i honorable senyor Josep Bargalló. En segon lloc, el tema sobre el qual ens parlarà, a l'escola no hi ha doctrina, l'educació bé comú. Com a conseller d'ensenyament que ha estat, segur que posseeix una visió prou àmplia i profunda d'aquest tema, de la seva conformació històrica i de la seva realitat actual. A més, a casa nostra, al centre de lectura, li avalleix jugar un paper d'entitat oberta a tots els debats ciutadans vius, reals i fins i tot oberta a tots els, fins i tot transcendents com el que avui ens ocupa. És evident que el centre de lectura ha mantingut sempre, i encara la manté, la voluntat de ser una mena d'universitat popular, de plataforma viva on es pugui difondre i aprofundir la cultura, però també pretén ser un espai de llibertat on la defensa democràtica de les idees esdevingui una realitat viva i que aquesta tribuna s'utilitzi de forma quotidiana. Bé, en tercer lloc, gairebé ja veig la solució a la pregunta que posava, jo deia, en tercer lloc, com a secció de Ciències de l'Educació, ens importa arribar als professionals del món de l'ensenyament i valorem que el que en principi sembla un hàndicap, començar un acte a les 6 de la tarda, pugui ser un exercici per mesurar si aquest horari poc habitual a la casa pot facilitar l'assistència de mestres i professors que acaben normalment a les 5 les hores lectives. Potser això ha estat un hàndicap que ha fet que pocs professionals puguin venir. Bé, finalment no volem deixar d'agrair a les entitats que han demanat la nostra sala, especialment pels docents per a la República, per portar a terme aquesta tertúlia. Passo la paraula a l'Aina, que ens farà una introducció a la tertúlia d'avui. Hola, bona tarda. Bueno, explicar-vos que Docents per la República sorgeix després de l'1 d'octubre amb l'objectiu de consolidar la República Catalana. En forma part tots els docents i persones relacionades amb l'ensenyament, ja siguin actius o que estiguin jubilades. El nostre lema, nosaltres defensem l'escola catalana i el model d'immersió lingüística, ja que pensem que és una eina de cohesió social i enriquiment cultural. A més, també defensem els pilars bàsics que considerem la democràcia, la llibertat i la diversitat. Tenim un decàleg on amb ell donem resposta i ens organitzem. En aquest cas, des de la resistència civil pacífica, pedagògica i d'acció no violenta. I tothom que vulgui posar-se o rebre informació nostra ho pot fer des dels canals de difusió que tenim de Telegram o Twitter. En aquest cas, com que som docents, estem distribuïts per serveis territorials, tenim 10 serveis territorials, cadascú té també el seu canal de difusió territorial i llavors qualsevol que vulgui estar informat ens pot seguir a través de Telegram. I per les persones que volen participar i mostrar-se més actives, poden formar part dels grups. Cada servei territorial també té grups de zona i en aquests grups doncs, estan els docents o aquestes persones relacionades amb l'ensenyament que volen fer propostes, participar en els debats o preparar les accions que duem a terme. Els grups de zona es coordinen amb aquests grups de gestió i ens comuniquem entre els serveis territorials amb la coordinadora nacional. Aquí al Servei Territorial de Tarragona tenim tres grups zona. Reus estaria dins del grup Baix Camp Priorat. I
Tenim a la taula de l'entrada, hi ha diferents butlletes per, si, per les persones que vulguin formar part d'algun dels grups. Si ens faciliteu el nom, l'àlies i el centre on treballeu i sou persones actives, els administradors us afegirem a aquests grups de zona. Aquest seria el Twitter, docents per rep. I el canal nacional. Si ens busqueu docents per la República des del Telegram, surt al canal, llavors és unir-se al canal i a partir d'aquí ja rebeu la informació que difonem. Molt bé, ara la companya explicarà les línies de treball que duem a terme dins de docents per la República. Ara sí, sí. Gràcies, Aina. Recordo això de les butlletes. És important que siguem molts i que quants més docents tinguem afegits tant als canals de difusió com als grups de debat i d'acció, millor. Per tant, als docents que sou aquí, si encara no sou dins de cap grup, us convido a afegir-vos-hi. Ara veurem les línies de treball, perquè jo crec que això ens ho acaba de definir. En un primer lloc, veieu que hi ha una adreça de mail en pantalla, d'acord? Quan vosaltres entreu al canal del que serien els nostres serveis territorials de Tarragona, en la descripció del canal també apareix aquesta adreça de correu electrònic. I per a què serveix aquesta adreça? Doncs, d'una banda, per qualsevol dubte o qualsevol informació que vosaltres ens vulgueu demanar, i per l'altra, és un canal que preserva la intimitat de la persona que escriu i que ha de servir perquè vosaltres pugueu comunicar-nos qualsevol incident, qualsevol situació contrària que estigueu visquent en els vostres centres, o denúncia, o si sou investigats, o senzillament una situació en què us sentiu incòmodes, doncs perquè se us impedeix penjar un cartell o no podeu expressar-vos amb llibertat dins del vostre claustre o el vostre centre. Nosaltres, la idea és aquesta, Aina, recollir totes aquestes incidències, respondre-us i donar cobertura a qualsevol necessitat que tingueu. En el cas fins i tot de necessitar serveis jurídics, des de Docents per la República es fa el contacte amb serveis jurídics i se us facilita doncs, aquest ajut, no? Que avui dia doncs, sembla que és bastant necessari tenir aquesta cobertura. Per tant, l'adreça de correu electrònic té aquest ús, té aquest servei i està a la vostra disposició. En les línies de treball que tenim a continuació, en els quadrets que tenim al final de la diapositiva, quan diem difusió, el que volem dir és això que dèiem al començament. Quants més docents per la República hi hagi, millor. Volem ser més i més. Ja som molts, però volem sumar. Volem que en cada centre educatiu hi hagi com a mínim un docent per la República. Per a treballar, per què? Doncs per les línies que veiem a continuació. D'una banda, hi ha aquesta lluita ideològica per la llibertat, per la democràcia, per la llibertat d'expressió, per tenir un entorn de treball confortable on ens puguem expressar i puguem impartir les nostres matèries amb plena llibertat. La defensa del model de la immersió lingüística com a model bàsic de l'escola catalana. D'una banda és aquesta línia. Una altra línia que ve lligada amb el que hem dit de l'adreça de correu electrònic, és aquest suport i acompanyament a la comunitat educativa en qualsevol necessitat, tal com ja he explicat. I finalment, construir l'Escola de la República, és a dir, a partir de debats, converses que puguem tenir, anar assentant les bases de debat per a construir l'escola futura que serà l'Escola de la República. Aquestes serien les línies de treball bàsiques que us presentem i que després, a partir de la xerrada i del debat, doncs, podem parlar-ne. Abans, però, de donar pas a la persona que ens fa la xerrada, li dono la paraula un momentet a Josep Maria Cartanyà de l'USTEC perquè ens porta unes revistes per repartir-nos. I llavors, tu mateix, si vols... Si vols, llegir un llibre. No, no cal. Ja em sentiu, no? No, només que m'han comentat, doncs és que la República es van posar en contacte amb el sindicat, ens van comentar que hi havia aquest acte i si volíem donar suport, de fet havíem donat suport, perquè entenem que si un docent no pot parlar
no hi ha pedagogia que valgui, no es construeix pensament crític i no anem enlloc. No? Això és la dictadura, per tant, doncs, com que s'ha de poder parlar, claríssimament s'havia de donar suport a aquest acte. No? Llavors, bueno, els hi vaig comentar que des de l'USTEC havíem fet una aportació, més bona o més dolenta, però una revista que es diu No et mosseguis la llengua, que és una miqueta per donar quatre idees de bases legals que hi ha tant a la legislació espanyola com al desplegament de l'ordenació curricular de Catalunya i tal, que fan possible legalment, perquè fins ara semblava que érem una democràcia, no? Llavors, doncs, legalment, la gent pot parlar de tota l'aula, només faltaria, no? Els silencis només s'han de fer per deixar parlar els alumnes, perquè els alumnes expliquin les seves idees i es parli, però després també s'ha de parlar, s'ha de construir aquest pensament crític, no? I per tant, doncs, han fet aquesta revista. Jo deixaré uns exemplars aquí, després, si en voleu, quin vulguin, pot recollir, no? Gràcies. Es titula la revista No et mosseguis la llengua, oi, Josep Maria? No et mosseguis la llengua. És un bon lema, eh? No et mosseguis la llengua. Molt bé, ara sí donarem pas a la xerrada. El Josep Bargalló el coneixeu sobradament, diré quatre cosetes només i així ja anem de seguida al que ens interessa. És catedràtic de secundària des del 1982, és crític literari, escriptor, filòleg, ha estat conseller en cap del Govern de Catalunya i conseller d'ensenyament. Entre les publicacions podem destacar el manual de mètrica i versificació. Actualment és a l'Institut de Ciències de l'Educació de l'URB. La resta de currículum immens i llarg, ja el coneixeu, dic que sempre està al costat dels professionals de l'ensenyament, sempre recolzant totes les iniciatives i sempre disposat a rebre'ns i escoltar-nos. Josep, moltes gràcies. Gràcies, Lourdes. Bé, bona tarda. La Mare de Déu, quan era xiqueta, anava a costura a aprendre de lletra, amb son cuixinet i la cistelleta. En el cistellet du quatre pometes, un bocí de pa, també avellanetes, i portava ous i alguna panceta. Aquesta Nadala tradicional, que té versions diferents, però totes gairebé amb el mateix coneixement, reflecteix una manera d'entendre l'educació. Els nens de família pobra, a doctrina. Les nenes, a costura. I els nens i alguna nena de casa bona, professor particular. Una educació segregadora. Hi ha una dita que diu: no s'aprèn la doctrina al costat de la Caterina, perquè al costat de la Caterina només s'aprèn costura. Una educació segregadora que va esdevenir llei amb la famosa Llei d'Instrucció Pública de l'any 1857, la Llei Moyano, que ordenava en les enseñanzas elementales y superior de las niñas se omitirán los estudios de agricultura, industria, comercio, geometría, dibujo, agrimensura, física e historia natural, reemplazándose con labores propias del sexo, elementos de dibujo aplicado a las mismas labores y ligeras nociones de higiene doméstica. La llei Moyano va estar vigent, tret d'un breu període republicà, fins l'any 1970, tot i que algunes modificacions en van suavitzar i moderar la forma, no pas l'esperit. És l'esperit del servici social aquell de la secció femenina de la Falange, que encara va durar alguns anys més i tot que la Llei Moyano, fins al 1978, ja en plena monarquia constitucional, i era imprescindible, per exemple, perquè les noies poguessin tenir passaport independent i propi. Les noies a costura, aprendre de lletra, i els nois a doctrina. La doctrina definida pel diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans de manera prou clara: allò que és objecte d'ensenyament, allò que és tingut com a verb per un mestre, per una escola o per una església, un cos de principis religiosos, la catequesi, i un cos de principis en alguna branca de coneixements. És a dir, una pràctica d'ensenyament lligada essencialment a la religió i a la creença d'una veritat única i absoluta. I és en aquesta doctrina que s'adoctrina, el que el diccionari defineix com a fer entrar algú en certes doctrines, en certes opinions. Fer entrar és segurament un gir ben adequat. La letra consagra entra.
aquell eslògan de l'educació franquista, o la mujer con la pata quebrada i en casa, la violència com a domini del poderós. És justament reprenent tot aquest esperit que el 2012 el ministre Wert parlava d'espanyolitzar els alumnes catalans i de manera encara més explícita i programada, el 2015 els ministeris de Defensa i Educació van firmar un acord amb la finalitat que els estudiants de primària i secundària tinguin una formació curricular sobre l'himne i la bandera d'Espanya, el seu exèrcit, els seus cossos policials i la Casa Reial. Per a reforçar la imatge que diuen en l'acord i el deber de defender Espanya que apostilen, per aconseguir, doncs, uniformitzar exèrcit i monarquia, no especialment els valors democràtics i de pau, la violència, un altre cop, com a exercici del domini de poder. És l'esperit dels reiterats intents, via política, via judicial, via mediàtica, d'acabar amb la immersió lingüística, és a dir, segregar de nou l'alumnat, ara per la llengua. Segregar, una manera d'exercir violència. Recordo vagament com vaig fer preescolar en una mena de col·legi de monges a Torredembarra. Dic una mena perquè havien tingut primària, però en aquell moment ja només tenien preescolar. Aquelles senyores, que no tenien cap títol de magisteri, organitzaven els grups de curs no pas per edat, sinó per alçada. Els alts anàvem a un curs i els baixos a un altre. Sempre he pensat que era un sistema pedagògic radicalment innovador. I una bona prova que innovar per ser no és necessàriament positiu. Després, la primària la vaig fer a un col·legi públic on els grups del mateix curs s'establien en funció del gènere. Segregar per alçada, segregar per gènere, segregar per grup social, segregar per llengua, tant fa, és sempre una opció clara d'impedir l'equitat, trencar la cohesió i establir diferències en les oportunitats. Una opció clara per estratificar la societat i, per tant, aconseguir el manteniment inalterable del poder en mans de qui l'exerceix. Recordo, ja no tan vagament, els càstigs per no rendir els que érem alts, però érem més joves. En el nivell que volien les monges, que era el nivell dels que també eren alts, però eren més grans. Perquè ves per on, la letra con sangre no entra, us ho puc ben assegurar. Hi ha també, evidentment, una voluntat clara i decidida de minoritzar la llengua catalana i mantenir el castellà en una posició de supremacia social i cultural, allò que abans els sociolingüístics en deien diglòssia, i ells en fan dir bilingüisme. És a dir, segregar la llengua dins la societat. Per això fan discursos abrandats a Catalunya pel que anomenen falsament un ensenyament trilingüe, que reconeria tal com el formula el català. Per això el País Valencià es manifesta abrandadament contra el model aprovat de trilingüisme, que obre més espais a l'ensenyament en valencià. El supremacisme del poderós ho és sempre. Es faci dir com es faci dir. És el seu esperit històric i recuperat generació rere generació, imposar doctrina, uniformitzar l'ensenyament, segregar l'alumnat, arraconar la llengua. Els deu semblar iconoclasta fins i tot la doctrina pueril de Ramon Llull, que en el segle XIII, a banda dels fonaments de la fe cristiana, contenia ensenyaments de gramàtica, dialèctica, retòrica, aritmètica, geometria, música, astronomia, teologia, dret, medicina i parlava d'altres religions que la cristiana. Segur que Ramon Llull els sembla massa obert, perquè en la seva doctrina, en la d'ells, només hi cap la seva vera veritat, que per definició és única, unificada i unitària. Alguns ho recordem, una, grande i libre. Per això, seguint la doctrina de Goebbels, reiteren la mentida fins a convertir-la en veritat pública. Aquelles afirmacions impunes que a Catalunya no s'ensenya castellà a les escoles, que podem sentir al Congrés de Diputats i a tertulis de televisions i ràdios. Per això, fent de Goebbels el seu missal, acusen els altres de doctrinar, perquè saben que, mentre els altres ens hem de defensar, ells ho poden aprofitar per imposar la seva doctrina. L'escola, entesa globalment, més enllà de nivells i ensenyaments, ha estat
un dels grans cavalls de batalla del debat polític aquests darrers mesos. La víctima de l'agressivitat mediàtica i partidística que no ha dubtat en fer de les falses acusacions, la tergiversació i la manipulació l'arma per imposar un control extern de les aules, anul·lar la funció formativa de l'educació i convertir els centres en el rovell de l'ou d'una societat de ciutadans servils. Com a cirereta hi han sumat una persecució individualitzada del professorat en base de denúncies i citacions judicials que no pretén altra cosa que instaurar la por com a garantia del silenci. Tot això té molts de perills. El primer, evidentment, la destrucció del model d'escola que hem construït. Perquè amb una simple ordre a l'empara de la seva aplicació de l'article 155 creuen que poden desfer el que amb un consens pedagògic, social i polític molt ampli hem construït. Les evidències reiterades des de l'àmbit acadèmic i professional que l'assoliment de competències en llengua castellana i a casa nostra és suficient equiparable a d'altres territoris de l'Estat, tant els fa. Són evidències que a més tenen dades fonamentades. Amb dades, per exemple, de l'Instituto Nacional de Evaluación Educativa del seu Ministeri d'Educació, Cultura i Deporte, que diuen que els alumnes catalans tenen el mateix nivell de llengua castellana que la mitjana de l'Estat, que el model educatiu català no té cap influència negativa per a l'aprenentatge de la llengua castellana de l'alumnat. Dades dels informes PISA de l'OCDE, que diuen que la llengua familiar, la que es parla a casa, no condiciona els aprenentatges de l'alumnat, que el model d'immersió lingüística no perjudica l'aprenentatge de l'alumnat castellanoparlant. Dades del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu del Departament d'Ensenyament, que diuen que a Catalunya no existeixen dues comunitats en l'aprenentatge de les dues llengües oficials. I dades del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, que diuen que no hi ha cap correlació entre l'augment de l'independentisme i l'escolarització en el model educatiu català i que l'escolarització en l'escola catalana no té incidència sobre la identificació nacional dels infants i joves, però tant els fa. Les evidències demostren que el model és valuós per als alumnes. Són competents en les dues llengües en una societat que les té com a jurídicament oficials i que és plurilingüe. I a la vegada que és valuós per a la societat, perquè evita la segregació i la desigualtat d'oportunitats i ajuda a sostenir la cohesió. Tant els fa, però, perquè el seu interès no és l'escola, no és l'educació. Volen segregar, volen dividir, volen acabar amb una educació que no és doctrinal ni doctrinària. Volen mantenir una supremacia del castellà creant bosses monolingües en una societat que no només no ho és, sinó en Europa i en un món que són per definició plurilingües. Acusen falsament de doctrinar perquè volen imposar la seva doctrina. Defensen un fals bilingüisme perquè es volen monolingües. Pitjor, volen abocar els seus fills a ser monolingües. Utilitzar la paraula a l'aula, fomentar el debat i l'esperit crític, expressar els valors democràtics, de pau i de concòrdia, forma part de l'univers que ens volen prohibir. Ens acusen d'adoctrinament perquè ens volen adoctrinats, com ens acusen de feixistes els que s'envolten de violents d'aquesta ideologia, perquè l'escola catalana és integradora i lluita per la inclusivitat, és una eina de cohesió social i territorial i un motor de progrés personal i cultural. I tot això és el que no volen. Per això ataquen els seus professionals, les direccions i els claustres, els centres públics i els centres concertats que no se'ls sotmeten, la llibertat de docència del professorat i el projecte educatiu de cada centre. La nostra escola és una pedra a la sabata d'aquest vestit a mida que han volgut embastar per tenir acollada una societat servil, ancorada en el passat, incapaç de tenir veu pròpia, feliç de veure's governada per corruptes, entretinguda amb lletres encarcarades d'himnes, que és capaç de dir a por ellos amb total impunitat i, el que encara és pitjor, amb la inconsciència de ser-ne conscients. Una societat relligada jurídicament i travada judicialment, que perd un llençol democràtic a cada bugada que sotmeten les cada cop més esgorgueïdes llibertats. I l'escola,
La nostra escola els molesta profundament. I l'escola no té els altaveus dels mitjans i no pot recollir tan fàcilment les seves solidaritats. Però l'educació, com diu la UNESCO, és un bé comú que ens ateny a tots i a totes. Un bé comú que ens volen arrabassar i subvertir. Un bé comú que s'estructura en un servei públic que volen controlar i adulterar. Per això la defensa de l'escola és també la defensa del país, de la societat i de la gent. El seu premeditat i estructurat i persistent atac al nostre model d'escola té molts de perills. El primer perill és la voluntat de destrucció del que hem construït entre tots i totes. Però també, i aquest és un segon perill que no hem d'oblidar, té el perill de fer impossible de millorar el model d'escola. I aquest, a la llarga, és un perill més greu. El nostre és un model establert a partir d'un ampli consens i que té com a representació d'aquesta àmplia majoria l'àmplia majoria parlamentària que hi és favorable, però no és ni pot ser un model estàtic, immutable, inalterable. La nostra escola té molts reptes i moltes necessitats de millora. Uns reptes i unes necessitats que demanen, en alguns casos, accions urgents i en d'altres, apostes sostingudes en el temps. Des de la reversió de les retallades produïdes en la darrera dècada, tant les retallades pressupostàries com les retallades ideològiques, que de vegades s'ha aprofitat una cosa per fer l'altra, fins a la incentivació dels processos reals d'innovació per assolir l'excel·lència, és a dir, del treball diari per sumar coneixements amb habilitats de manera més efectiva, tot consolidant l'aprenentatge personal de cada alumne. Des d'un replantejament de l'accés a la funció docent en el amb una formació inicial del professorat més sòlida i més eficient, fins a l'exigència del compliment rigorós de servei públic a tots els centres, sigui quina sigui la seva titularitat. Des de l'aposta per una escola plenament integradora, en les eines per superar qualsevol segregació, fins a l'assoliment dels resultats que assegurin l'èxit escolar, que és l'èxit acadèmic, però també és l'èxit social i l'èxit personal de l'alumne. Des de l'aprofundiment de l'autonomia real i efectiva dels centres fins a la consolidació d'uns projectes educatius de ciutat i de territori que relliguin l'escola amb el context, l'educació amb la realitat social i econòmica, que configurin un projecte educatiu de país amb el convenciment que l'alumne és l'objecte i el subjecte de l'educació, el professorat la garantia de l'èxit i el centre el fonament del sistema, i una administració que actuï al seu servei, al servei dels alumnes, del professorat, dels centres. I aquest és el gran perill del seu atac a l'escola, que havent de defensar el nostre sistema escolar, no puguem dedicar els esforços que hem de dedicar a millorar-lo. L'educació és un bé comú, i nosaltres n'hem estat conscients al país des de fa molts anys, des dels primers moviments de renovació pedagògica de final del segle XIX fins tota la feinada que han fet generacions i generacions de mestres, la immensa feinada que fa avui sovint en condicions no especialment adequades al nostre professorat. L'educació és doncs molt més que un dret i un deure, és aquest bé comú que hem de preservar, hem de treballar i hem de millorar, hem de construir i no hem de deixar que el destrueixin. Tenim una feinada com per haver d'invertir tant de temps en respondre als atacs de fora, perquè la comunitat educativa aposta per la innovació, per la millora i l'equitat, per la inclusió, ells per la regressió i la segregació. Per això la millor defensa és el consens per fer una escola millor, perquè l'escola sigui encara més una comunitat d'aprenentatge i de convivència, amatent a les necessitats i a les demandes de la societat, per la consolidació del bé comú que és l'educació, com un servei públic indispensable per a la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i la formació en coneixements, habilitats i competències. Perquè no volem tornar al passat, ni volem ni encara menys podem, perquè l'escola és una realitat tan viva que tots i totes som escola. Per això, heu vist que en la presentació de l'Aina i en la presentació de Lourdes, en el que som els docents per la República i volem ser els docents per la República, no som o no volem ser només una eina al servei de la comunitat educativa per defensar, que sí i que també, sinó una eina per debatre i construir l'escola de la República. Perquè l'escola de la República és una escola
que ha de donar un pas endavant. Jo sempre he dit que l'escola és l'estructura d'estat que tenim i ha construïda més important. Ho és, perquè és l'estructura d'estat que tenim que arriba a més poblacions del país. Hi ha llocs del nostre país, hi ha pobles del nostre país, que l'única presència que hi ha d'un servei públic forani és l'escola. Perquè, a més, l'escola ja depèn majoritàriament de nosaltres. És a dir, en bona part és el model d'escola que hem construït perquè l'hem pogut construir. Hi ha una part de legislació estatal que ens constreny, però hi ha una part molt important que la podem fer. I perquè, a més, l'escola és l'únic servei públic que tenim que tota la població a qui va dirigida hi té no només dret, sinó que hi té deure. És, en aquest sentit, l'únic servei públic universal, realment universal. Hi ha altres serveis públics que es diuen universals però no ho són. No tota la població té el deure d'anar a un CAP. No tota la població té el deure d'anar a una comissaria de policia. No tota la població, tota la població a qui va dirigir el servei té el deure d'anar a l'escola. Per tant, l'escola és el servei públic més extès territorialment, és l'únic servei públic universal i és un servei públic que es defineix com a bé comú. I és per això, insisteixo, que el model d'escola és molt important per definir la societat. És molt important per construir la societat. Per això, i aquest ja és un, diguem-ne, una reflexió final, no com a docents per a la República, sinó personal, per això necessitem definir aquest model d'escola de la República, que és un projecte educatiu de país. Necessitem definir un projecte educatiu de país. Un projecte educatiu de país que no s'escriu des dels partits polítics o des del Parlament, s'escriu des de la comunitat educativa. I un projecte educatiu de país que s'escriu des de la comunitat educativa en talent en el seu centre ampli. Per tant, al revés. Uns projectes educatius de centre, sòlids, construïts, consensuats, lligats al territori, que treballin per les competències dels seus alumnes, que entenguin l'alumne com el subjecte i l'objecte de l'educació. Uns projectes educatius de ciutat que recullin els projectes educatius de centre i creïn aquella xarxa educativa que impedeixi la segregació per barris, la segregació per classe social, la segregació per gènere, i si algú encara ho fa, per alçada. No sé si encara algú es dedica a fer-ho. I, finalment, un projecte educatiu país que sigui la suma dels projectes educatius de barri i de territori. Això és un projecte educatiu, és el projecte educatiu republicà. És el projecte educatiu que té l'alumne com a base del sistema únic. Insisteixo, l'alumne és el subjecte i l'objecte de l'educació. I ara ja faig la nota final, absolutament personal. Quan vaig ser conseller d'ensenyament, aquells pocs dies que ho vaig ser, de tant encara em para algú pel carrer i em diu: has estat el millor conseller d'ensenyament que hem tingut. Dic: sí, perquè no m'ha de temps d'equivocar-me. Està bé, eh? Jo conec algun conseller que ha estat menys temps que jo, gairebé s'ha equivocat, eh? Però vaja, s'ha de tenir molt d'interès. Un home ha de tenir molt d'interès en equivocar-se per equivocar-se en tan poc temps, eh? Amb la gent que treballàvem vaig agafar els vaig dir: mira, hem d'aconseguir una cosa molt important, que això té a veure amb aquest projecte educatiu de país, i amb l'estructura que us he definit, que és que l'administració educativa molesti el menys possible a la comunitat educativa, que molesti el menys possible. Si ho aconseguim, haurem fet un pas revolucionari endavant. L'administració educativa no està per molestar la comunitat, està per servir la comunitat. I llavors vaig dir: i si hem de prendre una decisió que
posada damunt la taula, entra en contradicció l'interès de l'alumne amb l'interès del professorat? L'interès de l'alumne sempre, sempre, vegis sisena hora. Si hem de posar damunt la taula una decisió que enfronta els interessos del professorat amb els interessos de l'administració, sempre els interessos del professorat. Perquè els interessos de l'administració van en darrer lloc. Aquesta també ha de ser part de la filosofia de l'estructuració de l'Escola de la República. A partir de l'autonomia, del territori. Els territoris han de tenir més capacitat de decisió. Els municipis han de tenir més capacitat i voluntat de participació. I la comunitat educativa s'ha de posar-s'hi a treballar. Insisteixo, i ara recapitulo i acabo. Estem en un moment greu i perillós perquè ens volen fer molt bé l'escola i hem de defensar l'escola des de tot arreu, des del govern quan hi hagi, fins a les estructures d'autodefensa com són Docents per la República i passant per qualsevol estructura, però a la vegada no hem d'esperar ni un segon per treballar per aquesta millora de l'escola, per construir aquesta escola de la República. I fins aquí una síntesi del que volia dir per obrir aquest debat i a més insisteixo per fer arribar l'eina que és Docents per la República a les escoles. Nosaltres som una eina a disposició del professorat, no és una eina sindical, no és una eina política, és una eina d'autodefensa i de debat. Doncs si voleu fer alguna... Bueno, no voleu, no. Comencem a fer qüestions.